Voldria que casa meva fos prou gran per tenir-hi habitació de convidats. Una, o dues, tres millor. Cinc habitacions de convidats, o el doble, deu. Deu. Que tota ella fos casa de convidats. Una casa on poder tenir una habitació per a mi sola, una sola habitació prou gran perquè tots els convidats poguessin entrar-hi alhora i viure-hi, si ho volien, com si fos en una casa.